més de portar-nos a Sòcrates al segle XXI, ara que aquesta policia de temps ens l'ha tornat a la Grècia antiga, uns 2.500 anys enrere, anem a veure una petita part del seu judici. No us anticipo res si us dic que el condenaran a morir. En aquesta història, segur que dels vostres professors de filosofia ja us han fet l'espoiler patent. No obstant, més important que el desenllaç és veure com desenvolupen la trama els nostres companys i companyes. Si un home vol moure el món, deixeu que primer el món a ell. Si un home vol moure el món, deixeu que primer el món a ell. Un home honest és... Un home honest és sempre honest. No sois ciutadà atento de l'Església, sois ciutadà del món. La bellesa constitueix un bé efímer. El coneixement sempre de l'interior és l'únic veritable. Si m'hagués dedicat a la política, m'hauria mort fa molt de temps. Sòcrates, que has comès el delicte de no reconèixer els déus que creu la ciutat i, a més, introdueixes noves divinitats que ens amenacen davant dels veritables déus. Ets un perill per a la polis. Pena sol·licitada la mort. Jo afegiré que també corrompeixes delinqüents de la joventut, ficant-nos al cap idees perilloses per la integritat i la moral de la polis. Pena sol·licitada la mort. Tu, que tant t'agrada criticar els sofistes, eres el pitjor. Estàs perjudicant greument a la democràcia. Sempre parles de la importància de les paraules. Ara no negaràs que les teves són portadores d'idees perverses que ataquen la nostra qüestió de la nostra polis. No puc més que demanar-te la mort. Poca cosa més puc dir que no han dit els meus predecessors. Les teues ensenyances són un greu atac a la nostra forma de vida i no puc res més que afegir-me a allò que ells demanen, la pena de mort. Vols dir alguna cosa al teu favor? Sí. Diré que el camí que he sigut seguit durant tota la meva vida ha estat sempre al servei de la veritat i dels ciutadans d'esta polis. Parla ara o calla per a sempre. Primerament, pel que fa a l'acusació de sofista, diré que jo no puc ser com fos un sofista, ja que ells són savis i ben pagats. Jo soc pobre i només sé que no sé res. Després, pel que fa a l'acusació d'enemic de la democràcia, diré que jo no volia en ningú moment ficar-me entremig dels assumptes democràtics. L'únic que volia era millorar la moral dels ciutadans de la polis. I per últim, pel que fa a l'acusació de corruptor de la joventut, jo et pregunto a tu, Melec, tu que afirmes que corrompo la joventut en aquesta conducta, dis-me si coneixes algú que s'hagi, després de la meva influència, s'hagi convertit d'astemi en borratxo, de callat en malbaratador, de treballador en malfiner, qualsevol altre pervers i plaer. Perseus, jo sé de molts als que has persuadit per a que et feren més cas a tu que els seus pares. Qui pot fer-los millor? Són Sòcrates els jutges que estan ací reunits, els que venen a les assemblees dels pobles i els senadors que els escolten. Arribats a aquest punt, Melec, jo ni et crec ni crec que hi hagi algú que puga. Perquè una de dos, o jo no corrompo la joventut, o si ho faig, és sense saber-ho i al meu pesar. I avui m'haveu citat aquí, davant de la llei, però la llei demana castigar aquells que mereixen ser castigats, no aquells que actuen sense saber. Borinot! Després d'haver-te escoltat atentament, resolem que el veredicte és culpable. Però recorda que, d'acord a les lleis, tens dret a proposar una pena alternativa per la dictada de l'acusació. Entonces proposo que em mantingau al Fricaneu,
per tal de complaure els meus amics, acceptaria pagar una petita multa donat l'escàs valor que té per a l'Estat un home donat a una missió filosòfica. Però el que no acceptaria mai és a canviar de conducta, ja que jo no temo a la mort. Però els meus amics volen que m'abstinga de tot això i us pague 30.000. Doncs això em condemno a 30.000. Si no acceptareu les meves condicions, he de saber que tinc l'esperança d'arribar junts a homes més bons que els d'ací i, aunque no ho afirmara jo categòricament, el que sí afirmaria és que arribaria junts als déus que són amos excel·lents. També, per això mateixa, no m'irrito com m'irritaria en un altre cas, sinó que espero que hi hagi algo per als bons, i que sigui millor per als bons que per als roïns. És inútil que t'esforces en convèncer. Finalment, la pena que t'imposem és la mort. Apa, jo sofriré la mort, però ells sofriran la infàmia i la injustícia de que ells condemna a la veritat. Jo accepto el meu càstig, però ells hauran d'acceptar el càstig que els depararà la història. Asqueroso!